I, malgrat tot, estem veient l'escalada verbal. El ministre Wert dient que s'havien d'espanyolitzar els nens i les nenes catalans, els altres dient que els Mossos d'Esquadra, la Guàrdia Civil... Però, malgrat tot, malgrat aquesta escalada verbal, en les retallades continuen estant d'acord. I no només en les retallades, hi ha un alt grau d'hipocresia en les seves propostes i en la seva posada en escena. Quan estan en aquestes declaracions i al mateix temps continuen governant junts la Diputació de Barcelona, l'Ajuntament de Reus, l'Ajuntament de Badalona i l'Ajuntament de Castelldefels. Estava a Lleida ahir i un veí d'allà em deia: «Oye, esto de la independència suena a cortina de humo, suena a querer esconder el debate real de la gente, ¿no?». Y yo decía: «Pues sí, realmente es así. Y hoy aparece, como ya has dicho antes, hoy aparece esta segunda vuelta. Y debemos de repetir que la segunda vuelta no pueden esperarla ni aquellos emprendedores, aquellos empresarios que están cerrando sus empresas, que tienen que aumentar el paro, ni aquellas personas que están en lista de espera, ni aquellos jóvenes que están en el paro y no tienen esperanza. No lo esperan, no lo pueden esperar y no lo van a esperar, esa segunda vuelta de Artur Mas.